Benvinguts i benvingudes al Futur Fest de la Catosfera! Que fort, com és això, Vale, aviam, tothom està tranquil·let, sí? Doncs comencem amb tot plegat, que ens fa molta il·lusió presentar aquest gran acte i esdeveniment, Berta. Evidentment, avui ja farem l'última activitat del dia, i de la Catosfera en general, que recordem que va començar dijous al matí i s'acaba aquí por todo lo alto. Gràcies, públic. Hi ha nivell, hi ha nivell. Sí que ho diem, sí, perquè avui hem recopilat els millors i les millors creadores de contingut aquí, juntament, en aquest escenari, perquè avui els volem fer sortir de la seva zona de confort. Normalment estem acostumades i acostumats a veure'ls a la petita pantalla i en solitari moltíssimes vegades, però avui serà diferent. Els presentem, Xènia? Sí, sisplau. Aviam, primer de tot, les camputades, que em sembla que tots i totes les coneixeu ja. Joana. Bueno, fort aplaudiment! Joana! És que no veig sense. I Ona Jou. Fa poc vau ser notícia, precisament per l'Espanyol, per una broma que vau fer, que no se la van prendre massa bé. Justament avui veurem el vostre nivell de català, no? Així que esperem que no decepcioneu. Bueno, a més també tenim aquí a la Bet Molina, l'Albert Roig i la Cèlia Espanya! Fort aplaudiment! Benvingutíssims, ja sou també protagonistes d'aquesta gran catosfera i és que us volíem preguntar què tal el viatget cap a Girona. Molt bé. Va dir ningú. El viatget cap a Girona, què vols dir? Bueno, el trajecte, com anar a Girona, vols dir? Sí, bueno, el viatget cap aquí. Vull dir, jo estic llegint un guió, La carretera. La carretera. No, la Renfe fa el que es pot. Sí, però bueno. Hem arribat. Què més Estem pot? aquí. Doncs perfecte, molt contentes de tenir-vos, de debò, molt contentes. El nostre equip se diu ABC. Ah, teniu nom? Sí. Bueno. Vale, les camputades, l'ABC. Perquè A, B, C. M'encanta, m'encanta. Creativitat a dojo. Volar la creativitat, Jo ho veig. Doncs, equip 3, heu de començar a pensar un nom, Luara, Joan i Àlex. Teniu nom ja? Sí, el nostre nom és Performance. Performance, espera. Fixeu-vos en això, Àlex Tous. insòlit. És el nostre nom. Vale, molt bé. Àlex Tous. Doncs ara bé, presentats ja els equips, hem de començar amb el show. Avui heu de recordar que us estem fent una miqueta un examen per saber la vostra catalanó. Avui esperem que sortiu molt ben airosos i airoses de les proves que us posarem, perquè avui posem a prova el vostre coneixement de llengua, del territori i del món digital. Esteu preparats i preparades? Yes, sir, baby. Em veieu tremolar? No. Sí que ho estan, sí que ho Jo crec que estan. sí. A més, Xènia, Digues. hem de dir que hi ha premi. Hi ha A tot premi? això hi ha premi. Hi ha premi! Vale. I he de dir que el premi és molt xulo, genuïnament. Ai, O sigui, genuïnament és un premi És molt sucós. xulo. Genuïnament. I no ens ho direu? El diem ara o el diem al final? Estem publicant-vos en Picanello. Què fem? Ara! El diem ara. Vale, el que tenim és, per cada un de la persona component de l'equip, un viatge d'anada i tornada a nave a qualsevol punt d'Espanya! Doncs sí que vulgueu. Anem junts, per això. Ens ho han posat de mà. A Logroño. Uau, a Logroño. Anireu a Logroño? Ara ho he pensat. És bo preguntar on marxaríem. On marxaríeu l'equip? A Logroño, però no sabem si des d'això... O a Bilbao, ojo Bilbao. No, Bilbao està molt busy, són germans, però Logroño és Espanya. Logroño per una banda, Camputades, on marxaríeu? Al sud d'Espanya. Perfecte, Andalusia i ABC. Jo a Galícia, i vosaltres? Jo Andalusia i vosaltres? La meva pregunta és un viatge d'anada i ja està o... No, anada. Els creadors de contingut catalans han de tornar a Catalunya per seguir fent contingut català, no? Logroño des de... Berta, és el moment de fer-nos callar un segon i començar a explicar les proves i les seves mecàniques. La primera prova, crec que la coneixem tots, és el passaparaula. Serà com el típic trivial amb preguntes, vale?
el que estarà adaptat, evidentment, al món català, al safreig, etc. Us vaig explicar les normes perquè heu d'estar molt atents i, a més, serem bastant... Bueno, les seguirem bé. Aviam, cada equip teniu 4 minuts només per respondre totes les preguntes. Això significa que heu d'anar amb garbo. O sigui, s'ha d'anar per lo que es va. La resposta que es dona correcta és la del primer integrant que respongui. No es pot fer allò de no, canvio d'opinió. No. Aleshores, tots faran el mateix procés. Primer farem un equip, farem totes les preguntes, després farem el següent, el no sé què. Respostes correctes, 5 punts. Resposta de passapalabra, passaparaula, que no la voleu, no sumen ni resten. I les incorrectes resten 5 punts. Sí, vigileu, ok? Perquè podeu perdre més que guanyar. Podem deixar-les en blanc? Sí, evidentment. Passaparaula. Clar. Poso ja el cronòmetre i el primer equip que jugarà seran les canputades. Are you ready? Quina il·lusió les primeres, no, noies? Ens posem aquí juntes i així podem llegir i posar cronòmetre. 4 minuts, noies. 3, 2, 1, ja. Quin és el cim més alt de Catalunya? La Pica d'Estat. Molt bé! Molt bé, 5 punts. Quin equip va guanyar la Champions l'any passat? El Manchester City. Molt bé! Molt bé, 5 punts més. Com es diu la cançó d'estil mexicà publicada pels Figaflaues aquest estiu? Estil mexicà. Aurora! Molt bé! 5 punts! De quin partit és el president del País Valencià, Carlos Mazón? Del PP. Molt bé! Molt bé, nenes, esteu a tope. Aquesta la sabreu, espero. Com es diu babosa en català? Babosa. Llimac. Molt bé, 5 punts més. Quin és l'streamer més seguit a Twitch a nivell estatal? L'Ibai. Molt bé! 5 punts més. Com es diu el nou canal de contingut digital en català de la Corpo? Som Evo. Molt bé! Quina capital de comarca no sabia Aina Vidal? Passaparaula. Passaparaula. Nom de la cantant amb una casa modernista a Manresa? Passaparaula. Rosalia! Molt bé! No, ha Capital dit de la comarca on va néixer l'Aitana? No sé com era. Com? Capital de la comarca on va néixer l'Aitana? On va néixer? És molt No fàcil. viure, on va néixer? Paraula És Igualada. molt falla, A baix, quin... segur. Què has dit? No, Ha dit Igualada, 5 punts menys. Exacte. A quin any es va retirar Charango? Passaparaula. No sé. Segueix, Vale, corre. quin gironí presenta el podcast La Cullerada? L'Andreu Joanolo. Molt bé! 5 punts Quines més. germanes han fet fa poc una sèrie juntes? Germanes. Passaparaula. Com van reconèixer el cadàver del cas de la Guàrdia Urbana? La cosa aquella que tenia el ferro de... Te la dono per bona. Vinga. Quin mes 5 del punts més. 1936 es va perpetrar el cop d'estat contra la Segona República? A quin mes? Perquè em mireu a mi, Mes. merda, el juliol. Molt bé! Espereu, Però, escolteu, de debò, us qui és queden aquesta molts dona? minuts, en teniu 3, anem a recuperar les que no sabíeu. Vale. Per començar, no sabíeu quina capital de comarca no sabia Aina Vidal? És que no sé qui és. Us dono una pista? Sí, Comença per P. Quina capital de comarca? Capital de comarca. València, Pamplona, Pamplona. Perpinyà. Vale, incorrecte, menys 5. Incorrecte, menys 5. Era Puigcerdà. Capital de la comarca on va néixer l'Aitana? Bé, jo sé que va néixer com per Vall de Barcelona. Allà a Em Sitges. sona. Jo però pensava que havia nascut com a zona de Catalunya que com no la és... Xèlia. Tarragona. Oh, no. És que no em A l'Alt Empordà. Com el... Per Us queden 2 minuts. Proveu algo, proveu algo. Jo sé l'altre. No, no Proveu, passa proveu. paraula, És A quin d'Olot, any és es va d'Olot. retirar Charango? Ah, no, aquesta no. Vale, aviam. 1913. 18-19. L'any que va néixer el meu pare. 17, Sí, jo crec que 17. L'Àlex Tous és el pizzolià. 17. És que no sé, perquè em sona que hi havia d'anar com al concert de retirada. No. I per la Covid no el vam fer. No. Si no la sabeu, passa paraula. 2017. Passa paraula. Quines germanes han fet fa poc un documental? Ai, una sèrie juntes, La perdoneu-me? Sofia i la Lola. Oh, no, Gés. el territori català. Les Vilapuig. El self-tape. Quan un On va néixer l'Aitana? No l'heu respost encara. Com alguna que es diu de Cerdanyola, el Vallès, no, com un Vallès algo, no? Com per allà. Rotllo... El Parc Vallès, el Parc Vallès. O sigui, allà... No ens intenteu, escolta'm. No, rotllo, baix Llobregat o així. A la bolera del Parc Vallès. Baix Llobregat. 30 segons. 30.
soc gaitana, vale? Perquè ho han de Jo crec que és que jo sé que els seus avis tenien un contes allà al costat on vivia una entrada a la meva classe. És Prat Llobregat, segur. No sé com es diu. Voleu fer la següent? Pensar la següent? Sí, quina és la A quin següent? any es va retirar Charango? No. És que... No. Molt fàcil, 10 segons. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, temps! Quines eren? Era Baix Llobregat? Era Sant Feliu de Llobregat Quasi, jo no us volia i enganyar. Charango es va retirar al 2021. 21, veus? La va Mira, guanyar sols 2017, oi? O alguna així? Sí, està una mica val. Però ni heu sumat ni heu restat punts, així que tenim el recompte fet. 40 punts per Camputades! Que ben fet! Vale, seguim. Jo, perdoneu. Grup 2. Grup 2, A, B, C. Ai, mare. Bet, Albert i Cèlia. És el vostre torn, perquè comencen les preguntes Pot beure birra? Sí. en 3, 2, 1. Ja! Ja! Quants habitants té Barcelona? Més de 10. Sabeu? Passem. Perdona, no. T'has quedat Ens estem curta. passant les normes pel forro, tu ja has respost incorrecte. Això és sèrio. 5 punts més. Com es diu l'entrenador del Girona? Passem paraula. Passa paraula. Amb quina artista ha col·laborat la Muixca a la cançó No m'estima més? Amb cap. Julieta. Molt bé, 5 punts. Com es diu el conseller d'Interior de Catalunya? Tomàs Jofresa. Passem paraula, no? Passa paraula. Com es diu boquerón en català? Pizza. És el de... No. No, això és vergonya. No te'n vagis, doncs no. No vagis d'aquí. És que no sé. És que em surt La teniu com es diu boquerón en català? Però és que què és un boquerón? Aquí volia anar jo, Què fem? Una integrant d'un altre grup us està donant pistes, eh? La Luana us està donant pistes. És el que jo he dit i m'ha dit que no. Porteu un minut, us en queden 3. Què fem? Passem Vale. Quin era el títol de Late Night que va presentar Joel Díaz a TV3? Zona franca. Molt bé, 5 punts. Qui va guanyar Eufòria la darrera edició? La Mariana Escoda. No! Menys 5 punts. Com es diu el noi? Com es diu el noi amb el que queda la Cèlia Espanya a Clímax? Òscar Forner. Molt bé! 5 punts més. Això és gravíssim, entens? Com es diu el pare de la Batllal i la Mosca? Eduard Farelo. Molt bé, 5 punts més. Capital de la comarca on va néixer l'Alguer Miquel, de Charango. Capital de la comarca. Sant Joan de Badès. Vale, passa paraula. Com es diu el cantant dels Pets? Lluís Gavaldà. Molt bé, 5 punts més. Qui dona la turra a la Corpo? L'Andrea Gómez i L'Alba Riera. l'Alba Molt Riera. bé, 5 minuts més. Com es deia el personatge que feia Carlos Cuevas a Vendalplà? El Biel. Molt bé, 5 punts més. Qui és la vampiressa del Raval? La saps? No, Sí? espera't. És l'Olivia. Emília... La Mi no és o no és? La Mi La no. pista d'abans... he de dir el nom. Comença per E. La Mil, sí, però no sé si és Emil, és que no em vull equivocar. He de dir el nom? No, equivoca't. Has de dir el nom. Emília... Equivocar-se és del mas, equivoca't, no passa Emília, res. no sé el cognom. Emília... Què fem? Li donem per bona. Emília. No es diu Emília. Passem Es diu Enriqueta Martí, 5 punts més. Vale, seguim. Quina va ser la principal conseqüència del Tractat dels Pirineus de 1659? Esteu bojos o què feu, tio? Uau. Clara, no és per bona ja, no? És bo. Sí, és veritat, 5 punts No, més, perquè quedem-ho- això no ho sap ningú. Oh, i tant, vam perdre Llívia com a català. Com a francesos, eh que sí? Un minut, vale, passem paraula. Vale, aviam, quants habitants té Barcelona? Vale. Com es diu l'entrenador del Girona? No ho sabem. Com es diu el conseller d'Interior de Catalunya? Josep, es diu Josep. Estic amb l'anterior, no? Què diem? Josep. Passem. Com es diu Boquerón en català? Vale, què és? Expliqueu-me què és un boquerón i jo intento... És un peix. 30 segons. Clar, sí. Saitó. Saitó. 5 punts més! Pobres, és que va, vinga, pobres, va, vinga. És Saitó, noies. Què més? Que no tenim? Vale, capital de la comarca on va néixer l'Alguer Miquel.
És que no tinc ni idea. El Miquel... 15 segons! Pas de paraula! Joder! Si no, ja està, ja hem 10, fet. 9, Ja. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Mare meva, el Saitó, com està tranquil, molt carso. Au. 30 punts! No aneu tan malament. Encara així? Com que no va malament? Ja no poden anar mal ben lloc, aquestes noies. Vale, Un mica concentrats. seguim. L'equip Alex Tous preparats per començar la prova. Que m'escalfo. En 3, 2, 1, ja. Capital de les Garrigues. Va, vinga, sí. Vale. Berta, el vot. Calla! Passa paraula. Hem d'explicar que estan Quin títol va comprats. guanyar el Barça l'any passat? Quin títol va guanyar el Barça l'any passat? Sí? No dic res. Molt bé! Quin és el cognom dels germans que conformen el grup Ginestar? Serrasolses. Molt bé. Quin Cinc partit més. va guanyar les eleccions municipals a Barcelona? El Partit Socialista Europeu. No! A Barcelona sí, no? Com? A Barcelona Junts. Qui va guanyar? Sí. Realment no va quedar molt clar. O sigui, Qui va tenir més vots o qui va ser escollit pel grup parlamentari? És molt difós. A veure, no és No, passa paraules. ja sé qui us dona la subvenció, ho tinc claríssim. Com es diu xiringuito en català? Us la sabeu. No, espera, pista. Voleu pista? Comença per la G. I s'assembla... Guingueta. Molt bé! Quin és el nom del youtuber badaloní que va marxar a viure a Andorra? L'Auronplay, Molt Raúl bé. Álvarez. Qui va quedar en segona posició a la primera edició d'Eufòria? Segona posició a la Ni primera puta idea, no m'hi ha fora i Bueno, m'hi ha Passa pensem. paraula. Penseu. Això ho No, però... Passa paraula. Mariquell! Molt bé! 5 punts més. Quin programa de Catalunya Ràdio ha guanyat un Ondes aquesta setmana? El Bunca. Molt bé! Qui és la parella d'en Roger Escapa? Qui és? Ja ho sé! Digue l'entrevista. No sé ni una, loco. Cuidado, Àlex, no caiguis. Passa paraula. Ho heu enviat per Parleu WhatsApp. vosaltres. Capital de la comarca on van néixer els Figaflaues. Àlex, està bé participar. És el partit d'Àlex Tous. Com deixa fer cafè a Tarragona? Pobret. Valls i Pals. És el mateix! Els calçots, nens. On estan els calçots, nenes? Les dues bandes més famoses de Pego, que és un poble del País Valencià. Quines són? Pego? Les escolteu segur? Bueno, una més que l'altra. Tu quina escoltes més? No, però és que ni que en diguéssim una. Passa paraula. Passa paraula. Com es diuen les presentadores de Oye Polo? Maria i Sí? Sí, Anna. 5 punts. Porteu 2 minuts. Com es diu l'actor que fa de fill d'en Merlí a la sèrie? David Solans. Molt bé. Molt Com bé, es diu 5 el poble punts. de Pallars on hi va haver 13 cases i 3 morts i que dona nom a un llibre de Carles Porta? Mare meva. No ho sabem. No ho sabem. No. Passa paraula. Quin era el cognom del rei a qui donaven suport els austriacistes durant la Guerra de Successió? Bismarck? El cognom del rei que Us heu donava... No he dit res, no he dit res. No he dit res. Qui ha escrit Tornem això? endavant? O sigui, al principi porteu... Més, Us falta més. temps? Quasi 3 minuts Hem porteu. acabat, però ara tornem a fer els que us heu saltat. Capital de les Garrigues. És nothing here. Les Garrigues està per Lleida. Les Garrigues és zona que no ha anat ningú mai a No la vida. existeix, les Garrigues. Per tant, ningú coneix la seva capital. Següent pregunta. I escoltem, nois. Sí. Si podeu ajudar-nos. Les collades estan flipant. I viu algú a les Garrigues? Parella de Roger Escapa? Puc provar. Qui és? Sí, prova. Servia de té. No. Com vols... Menys 5 No, un moment. Menys 5 punts. No, pareu un moment. No, podia pareu un segon. La cosa és, heu fet la pregunta qui és la parella del Roger Escapes i ha dit Sarrià de Ter. Hem fracassat en aquesta, però sé que la capital de les Garrigues és les Borges Blanques. Vale, perquè ho he dit. Però sempre amb la presentadora, m'entens És que ho vull molt dir? trampós, aquest És molt noi. trampós, és molt trampós. Hem guanyat 5 punts. És molt trampós, però li donem per válida. Xènia, com anem de temps? Falta 30 segons. Parella de Roger Escapa, Ens sisplau. plantem. Qui és? I dues bandes més famoses de València. Ho podeu enviar per WhatsApp? Qui algú? és la pregunta? Les dues bandes més famoses de Pego. Catalunya Ràdio. A veure, música valenciana. Música valenciana. Ja tenim... No, Sí, noteu, ja 4, 3, 2, 1. Roger Escapa. La gossa sorda i Smoking Souls. És que no... Smoking Souls ho ha dit, Roger Escapa. És que ell escolta ràdio. Com es diu? Surt a la casa de paper. Heu fet 30 punts
Doncs, per tant, Ja sé, heu que van a la empatat. Resistència. La dona del Roger Escapa ells, es diu Diana Gómez. Sí. La Qui és el Diana. Roger Escapa? Presentador de Catalunya Ràdio. L'arxinimigo del... No el conec Per res. tant, primeres guanyadores d'aquest passaparaula, Les Computades! Porta podement per elles, mare meva. Tenim ball de celebració? no, me l'he inventat ara. Quina és? El de la Victòria. És que nosaltres tenim el ball de la Victòria. Cap a Sevilla, nenes? Cap a Sevilla marxeu, Seguim, anem Podem cap a... remuntar? Sí. Queden dues proves més, encara podeu remuntar. Els punts són acumulables i podreu seguir fins al final. Aviam què passa. Moltíssima sort a tots. Seguim amb la segona prova. Endevina la paraula. Titiriririti. El joc clàssic de sobretaula on els equips han d'endevinar a quin objecte, persona o acció fa referència un dels membres del grup. Recordeu que una persona narra, les altres endevinen. Per tant, us hem d'explicar la dinàmica. El públic, en general, ha escrit en trossets de paper paraules que fan referència a accions, objectes, persones o personatges. N'hi ha un total de 25 en aquest bol de plàstic. Llavors, el joc té 4 rondes i atén tothom, perquè cada equip té 30 segons per jugar a cada ronda. Guanya qui n'ha endevinat més al final. Ok? Vinga. Cada paraula endevinada suma només un punt aquest cop. Recordem, a la primera ronda, la paraula podrà ser endevinada a través d'una definició. A la segona ronda, la paraula haurà de ser endevinada només amb una paraula única que dirà una representant del grup. A la tercera ronda, la paraula serà endevinada a través de mímica i a la quarta ronda només podreu fer sorolls per fer que els vostres companys d'equip sàpiguen quina és la paraula. Ok? Us sembla si comencem? Anem a començar la intro. Recordeu que en putades sou les primeres. Teniu 30 segons per ronda i comencem. No passa res, esperem el Joan perquè ara mateix nosaltres sou els últims, Luara. Què tenia? Els 30 segons què engloben? Els 30 segons només engloben la primera ronda. Però definició i respostes. Definició i respostes. 30 segons. En 30 segons Molt ràpida, molt ràpida. heu de saber, o sigui, la major part d'encerts. O sigui, ho fa una d'elles I les altres adivinen Una cosa, no els hi preguntis perquè si ho fan. Cada grup és Per mi independent. guanyarem més punts. Us passem al vol. Ho fas tu? Big brain. Qui és la representant per fer les definicions? I vosaltres dos Però bé, 30 encerteu. segons per definició. Sí. Molta No. sort. 30 segons Pues vagi superbé. en total. Platea. En 30 segons has de fer la major quantitat de definicions que puguis fer. Ona, sigues ràpida, vale? Vale, veniu aquí, putades. Vale, putades enmig de l'escenari, sisplau. Amb el vol, sisplau, aquí. Esteu preparades? Vale. Vale, Poso, 3, 2, 1, ja. vinga. Una cosa que tenim a Catalunya, no la passo, vale? O sigui, la de la Casa de Manresa, La Rosalia. Molt bé. Molt bé. una fruita vermella amb piquets i verda. Síndria. No, Error. 15 segons. Crash Joana. Què? Crash Joana, la cantant que t'agrada. La Musca. Molt bé. 10 segons. El president que ens va retuitar al Puigdemont. principi. 5 segons. Una cosa que fa Molt bé. servir per escriure segons, de color un blau. segon. De color blau, Molt bé. tinta. Sí, ja està. Ja està. S'ha acabat el temps. Vale, d'aquestes heu sapigut totes, menys una. 1, 2, 3, 4, 5 punts. La casa de la Molt Rosa. bé. 4, perquè han dit que llapis i era boli. 4. 4 Jo faig punts, allò. 4 punts. Han dit llapis i era boli. Escolta, casa de Rosino és a Manresa, Vale. és a Monistrollet. Nosaltres no? Seguim. I estos papers, després d'elles us tornaran a fer servir per a la següent ronda, no? Sí. No et passis nerviós. Ara, No? O què? A mi m'és igual. no fiquem els papers al vol. El que hem de fer és fer-los boicot. Qui és el representant? Ràpid. Equip de l'Àlex Tous heu de tenir ja el representant al cap, Sí, ok? tenim claríssim. Vale, va. Qui és el que ha de... Vale. En 3, 2, 1, ja. Vale. A on es planten coses... Cuidado, no l'ensenyis al paper. Un actor molt guapo, espanyol, fort,
Mario Casas. Sí. Molt bé! Molt bé. 15 segons. La xarxa que engloba Google, on es penja tot. Internet. Molt bé. 10 segons. Bueno. Us vam dir què posava. El que llepen els nens de color Un vermell. segon. El pirulet, Ja està. No, la donem, no és vàlida, no ha entrat dins del temps. Perdó, em sap greu, tu que en sèrio, bro. Estic sent molt dura, és veritat, estic sent molt dura. La donem per vàlida, 4 punts. Quan em poso seriosa, és molt seriosa. No pot ser. Peguem mitat i mitat. Ja. Clar, Pirulet, no baixo, que se t'allarga. Seu. No sé seure. No saps seure? Àlex, aprèn a seure, hòstia. No sé seure. Posa't aquí. Amb les cames creuades no saps seure? Bueno, posa els peus aquí. Els pets, saps millor, perquè no... Estàs preparat, No Àlex? saps seure? Vols que t'ensenyem a seure? L'heu atabalat. Molt poc elàstic i tinc les cames molt llargues. Estàs còmode? Llavors, si Estàs fico còmode? així... No, jo el que vull és que estiguis còmode. crec que ho Perquè així estic Estiguis molt bé, bé. vale? Vinga, Ai, 3, ai, ai. 2, Telepatia, 1, ja. Hi ha molta sorra... i- Platja. Molt bé! 20 segons. El que vau fer l'altre dia. L'amor. Casament. Molt bé. Mare meva! Parlen amb la E. Espanyol. No, a la E... Lleida. Incorrecte. 10 segons. Berta, t'he donat un euro abans, macho. M'encanta i avui a la nit El ho kebab. farem. No, segons. no! L'amor? No! 5 segons, incorrecte. 5 segons. Un segon, ja està, temps. Però què passa? M'ha desconcentrat aquesta noia que deia allò del temps tota l'estona, a nivell de comitè. Això és perquè heu fet seure l'Àlex Tous. Marxem. Pau Perry. Ara me quedo, ara me quedo. 2 punts! Per Quants l'equip punts? Àlex Tous, 2 punts! Fort aplaudiment! Mare meva, com estem avui, Tornem a ficar els papers dins el bol i comencem amb la segona ronda. Ara ens ve una paraula. Toca la paraula única. I nosaltres podem anar dient o no, vàlid? O sigui, ella diu una opció i jo també dic una opció. Ens equivoquem i aquí baix. Heu de triar una representant. Tornem a jugar des del terra. Vinga, Ja ho dic, no sé. paraula única. M'encanta. No resta, no resta. El que vau fer l'altre Vinga, dia. noies, esteu Casament. preparades? Estem, vinga. 3, 2, 1, ja. La barrossa! Twitter. Ibai, No, no és meu. Ah, negatiu. No. No és paraula única, corre. Però per què no li restes a ella? Què és? Què s'ha de fer ara? El ridícul. Tra. Rosalia, Uau. 15 segons. Llapis. Boli, Molt bé. Hola, quina... Però s'han xivat. 10 segons. Bebé, No, plantes. hort, 5 segons. Preferida. traïdor. Què ha dit? No sé si és mal. No, temps. Molt bé. L'última no és vàlida. 4 punts. Molt bé, 4 punts les portades. Molt bé. Aquí hi ha Nenes, no trampa. podeu parar. Ha dit plantes i de cop diu hort. Sí, és que ho han fet molt bé. Perquè recorden. Tu vols fer no diguis Recorden. Aquí, allò vols que recordeu les rondes anteriors. Són les mateixes paraules. Ahora entiendo, puto. Qui és ara? Estudiar, noi. Vale. Cèlia Espanya representant amb paraula única. Sí. I el temps comença ja. Ja. Guapíssim. Mario Casas. Sí. Dolç. Piruleta. 10 segons. Molt bé. Perdona, 15, ara. Corre. Aquestes ungles. Anell. Casament. Sí. 10 segons, ara. Digues-me l'obris. Ui. Micro. Muixca. No. 3 segons. Temps. Vale. Era presentador. 3 Però ho has punts. fet molt bé. 3 punts, molt bé. Molt bé. És molt difícil, ara. És cada cop més difícil. Estàs superint. Et trobes bé? Sí. Tot guai? Sí. Li fotem canya? Creieu que ara mateix ho petareu? S'haurien d'acabar. Uau, estem fatal, Ho petaran. A mi em toca fer els sons Vinga, culturals. 3, 2, 1, ja. Paraula única. Xarxa, Internet. Molt bé. fruita, Quina hi havia? Nens,
Piruletes. 15 segons. Ciutat. Meridiana. 10 segons. És que no sabia així. Pot? No. No, ara no. 5 segons. Ho estan donant tot per perdut. 1 segon. Temps. 2. Temps. Ningú mai ho ha fet tan malament. Un fort aplaudiment perquè fins ara no es podia fer. Un punt, però, Bueno, ni tan mal. Va. Com està la vida? Bueno, almenys heu sumat, que no heu restat ni heu quedat amb 0. Vinga, seguim. Tercera ronda, torn de les putades. I és que anem amb la mímica. Vinga, Joana, representant de les putades. Puc fer mímica? Perfecte. Girem, i aviam què trobem. Putades, veniu cap aquí. L'Ona i la Jo és que Núria. soc tramposa. Joana, el teu torn. 3, 2, 1, ja. Navarrosa. Què és això? Ha dit hort? Estic flipant. És que elles són amigues. Planxa! Uala! Uau! 15 segons. Molt bé, biberó, sí. Biberó. 10 segons. Ai, de casament! Molt bé. 5 segons. Internet. 1 segon, temps. Temps. Ha dit anell casament, anell és involucrat. Anell casament no suma. Dóna-la per validada. Has dit anell que està malament i llavors tu que em saben. És una lluita de Camputada suma 5 punts! Felicitats, noies. Molt bé. Molt bé les putades, Berta, què opines? Estem flipant, Estan on fire. Estan on fire. Ara és tu, el que farà la mímica. Albert Roig, és el teu torn. Fem mímica a la tercera ronda i el temps comença ja. No parlis, no parlis. És igual, passem. Era Lleida, el que volia dir. És boníssima, tio. Era Lleida. 15 segons. Mario Casas. Molt bé! 10 segons. Vaya comodín. Passo també aquesta persona. 5 segons. Sí, ja. Un segon. Presentadora. Ja està. No. Què era? Merda. Hem fet un punt. Futur Fest i ha assenyalat. A veure si puntuem, va. Era Futur Fest. Era Futur Fest. Vale, seguim. Joan Grivé és el representant de la tercera ronda de mímica del Futur Fest a la Catosfera. Seguim i el temps comença ja. No pots parlar, Joan? No pots fer sorolls. Vale, perfecte. Molt bé. No pots fer sorolls. Mímica. Oi? Sorpresa. Oi? 15 segons. Sorpresa, era la sorpresa. Què és això? Examen posava. 5 segons. No sé què vols dir. 10 segons. 2, 1, temps. Girona! La rebassada. Girona entra. Li donem per vàlid. Girona entra. Dos punts. Aquella paraula que Ha costat molt. La rebaixada. La rebassada és el podcast que ha vingut abans d'aquest format que estem ara mateix presentant. No passa res. Moltes gràcies, equip. 2 punts. Molt bé. Última ronda de la segona fase. Vinga, la representant torna a ser l'Ona Jou. Ara torno a fer jo, A veure, culturals. sorolls. Pot ser com... Na, ja no és un soroll. Sí. Mentre no sigui una No paraula, puc fer res, però jo puc... pot ser... Això és un soroll. Sí, però val melodia? Clar, melodies. També és un soroll. Val melodia o no, Xènia? Una melodia és vàlida? Sí, és vàlida. No, És vàlida. no, Sí, jo puc fer que sigui mentre canti. Exacte. Girona. Què està passant? Logroño. Vale, va. Estàs preparada? Ho tenim preparat? No estic gens Molt bé. preparada, dius? Ona, el temps comença. 3, 2, 1, ja. Vinga. No sé fer... Posava Futur Fest. Presentadora. 20 segons. No sé fer... Amb sorolls, No sé fer... la rebassada posava. Mario Casas. Molt bé, 15 segons. Amb el soroll de la moto.
Exàmens! Examen. Vale, la donen... Catalunya! This is not... Però no pot dir paraules. Això no se Fora. Nona. Escolta'm, això no ho És que sabré aquesta fer. també m'ha Ja està, temps. Mare meva. Bueno, noies, és que... L'aplaudiment era molt complicat. 2 punts han fet a Això m'ha sobre. semblat impossible. Complicada. Vale. Aquí Jo. parece... Sí, no? Si heu representat... No, jo ho he dit abans. No. Si heu representat... Vale, la Bet Molina. La Bet Molina he representat. 2 punts. Vinga. Silenci, equips. El temps comença ja! Platja. Molt bé. Sonido de oleaje. Maduixa. Molt bé, Celio! Que maca, molt bé. Fora. Era internet. 10 segons. Festa. Molt bé. Tra! Rosalia. Temps. 4 punts. És bé. Apuntar-los. Congratulations. Molt bé. Superbé. Boníssima connexió hem tingut. I l'última que no ho és l'Alvara. Recordem que estem a la ronda de sorolls. El temps, l'Alvara, comença Vale. ja. Joan, no espiïs, eh? Sí, no s'hi val. L'Alvara, Mussol. Ho ha acompanyat amb Mica i tot i així. soroll, l'Alvara. 15 segons. Alarma. 10 segons. No, era despertador. La donem per vàlida? No. Piruleta. Biberó. Bibi. Molt bé, 5 vàlida. És vàlida, pilota, 2 segons. Temps. No. Ja està. Ho has fet superbé, carinyo. Molt bé. Molt bé. A mi m'ha agradat el que has fet. Recompte de nou. Molt bé, equips, ho esteu fent molt bé, la veritat. M'agradaria veure-les fent lleida amb un so, vale? No, i estàs fent mans, també. Superdivertits els Tenir jocs, les guanyadores d'aquesta segona ronda. Ah, Maduixa, sí. Can Putades guanyen amb 15 punts més! Per curiositat, conflicte de que elles són amigues i tenen Exacte. I vosaltres sou marit i muller! quants punts hem fet? Per curiositat, quants punts hem fet? Es pot saber quants punts porten l'equip de l'Àlex? Quants punts hem fet aquesta És ronda? veritat, jo accepto. És un 6. I ella i ells? 6, 12 i 15. Està molt Molt bé. bé, molt bé. Recordeu que un premi està en joc. Espera, silenci. Recordeu que un premi està en joc i és que marxarien de viatge a Amave a qualsevol punt que ells decidissin del territori espanyol i català. Vale? On volguéssiu. Sevilla, elles diuen Logroño i Galícia. Bueno. Sí, nosaltres no diem res perquè guanyen elles a nivell matemàtic, ja està. Bueno, encara sou a temps de desempatar. Què hi ha ara? Ara falta una prova més, I quan que jo puntua? crec que controlareu bastant bé, perquè si sou experts del hate, que suposo que sí, perquè a internet Del tots què, i del totes què? estem molt exposades, doncs bàsicament haureu de fer un discurs sobre un tema que us proposi d'aquells que ens diuen sempre que ens volen com insultar, com fer hate. Us vaig a dir els següents temes i us haureu de preparar un discurs de 2 minuts. Guanyarà l'equip que més aplaudiments rebi. És a dir, serà el públic I am your el que man. decideixi qui és el guanyador A mi no m'agrada. d'aquesta ronda. Aquesta molt bé. Els temes seran Damunt los tres som super happy flower. vaig a la Corpo perquè em paguen bé, Molt bé. jo sóc influencer, lo típic que ho dius, i el privilegi de ser influencer, i si fas contingut en castellà arribaràs a més gent. Com ho farem? Doncs mira, mentre elaboreu aquest discurs heu de colar-hi un mínim de 10 insults diferents en català i poc usual si pot ser, és a dir, vosaltres també heu de tenir en compte que com que més diferents siguin els insults, Els 10 més insults heu els dic d'aplaudir. seguits. I que sigui original. Sigui. I és Ets això, un. guanyarà qui més Pots fer tu el aplaudiments discurs? rebi. No, el fem tots els tres. Nosaltres hem de Exacte, els veure un tres. discurs a favor d'això o en contra d'això. Exacte. Disculpa. Defensant.
O sigui... No, en contra. Heu de ser haters. Quants punts? Heu de ser haters d'aquestes definicions, sí, perquè va de hate. Han de ser haters d'aquestes definicions. Bueno, no, el que digui l'organització, no la Xènia Casado, que sabem de quin grup va. vale. Entens el que vull dir? Ui, que ha guanyat les eleccions, ja sé ja. Amarros! Estem molt envejós perquè abans ha comprat la... Us heu de Un crear euro i uns encara codis hem de de sortir 2 gens en minuts compte. codis sobre un dels temes. Quants punts suma això? En contra Quants del punts que suma? diu el tema. Quants punts suma això, Berta? Però en plan, d'odi a favor d'això o d'en contra? No ho poso. No ho poso. 10 punts. Sí que igualment perdem. Entenc que... 10 punts si guanya. Però feu 30 o algo, ties, així tenim el músic. 50 punts! El discurso de l'oro! Encara podem remuntar! Marada. Sí, home, això serà un tongo perquè no guanyem. Sí. Aquesta és més complicada. Vale, i el temps comença quasi ja, perquè hem de decidir què fa cadascun. Cuidado, Àlex, que pots caure. Jo visc al límit. A veure, jo el que faria seria... L'equip que porta menys punts podeu triar el tema primer. Vale. Vale, podem fer una pregunta Crec que és també? el més just. El discurs l'organitza un sol intèrprete? Sí, És d'una sola persona? sí. Jo veig, Trieu el millor orador. Quins temes hi ha? Els temes són... Digues. No, tu, Berta. El primer, vaig a la corpo perquè em paguen bé. Jo sé que podem anar. Atents tothom. Sí, però ja no puc defensar-lo gaire més. Jo soc influencer. S'han de tenir en compte que s'han de No, posar faci 10 possiblement insults bé el en micro. català, Sí, jo l'insisteixo, jo ho guanyo. Sí que fas molt soroll, aquest micro. És igual, però la gent em convencerà igual. El Joan confia en si mateix. El de jo soc influencer i farà d'aquests influencers Ok. tal. O si fas contingut en castellà arribaràs a més gent. Vale, teniu alguna preferència? Teniu preferències? Del Del tema? tema? Vosaltres? Quin Sí. és el de contingut en castellà que no el tens subat? Jo el puc fer tots, si voleu fer algun. Si vols. Igualment. Que xulíssim està el Joan. M'agrada. Soc un surista, no? Solista. És que ja no sé quin posat. Vale. Seran 50, 25 i 0, nois? Ok, aleshores, haig de fer un discurs Sí, de hate de hate? contra una d'aquestes frases perquè estàs enfadadíssim que algú t'hagi dit una d'aquestes tres Déu, frases. Vale? no fa gaire. 10 mesos sense resposta. Heu de ficar contra més insults en català i més inusuals millor, Em pot ser comptador mínimament han de ser 10. Però bueno, els que pugueu. Digues un lluç. Quan em digues que marxem una mica. Joan, Tinc límit ja de ho tempo? tens? Tens Tens 2 minuts. 2 minuts. I el temps comença ja. Catalanes, catalanes, quin era el meu tema? Espanyol, fes-ho en espanyol millor. Si fas contingut en castellà arribaràs a més gent, és el tema. Us penseu que fent contingut en castellà serem més intel·ligents, però el que serem més serà lluços? Ara, bé. Perquè fent en català arribem a la nostra gent i no les vostres putes marmotes, 2 insults. 3, marmota és insult, marmota és un insult, marmota és un insult. Ok. Hi haurà un dia en què vosaltres estareu amb Marmota és el un insult. vostre fastigós helicòpter, en canvi jo estaré amb el meu escamarlà de Citroën de merda, Ara! però qui tindrà els seus amics a prop i qui estarà al poble veí d'Andorra? Tu. Possiblement el cargol del teu germà, no jo. Cargol és insult. Insult. Un minut. Bufagaites de Catalunya! Lluiteu pels vostres somnis i no per les andròmines que diuen els altres usureros! Penseu amb el vostre esperit crític i no amb el de la babosa! No! De la vostra Puta mare! puta mare! Babosa, no, es diu llimac, es diu llimac, es diu El llimac. llimac seràs tu! I no la rata de ta germana! Bravo, Joan. Continua! Seguiria amb un discurs al sac, però com a català haig d'anar a terra. Ai, amac tingui tot, de debò. Cap espectacle de final de curs havia estat tan fort, tan És fort. aquest, l'aplaudiment. És aquest l'aplaudiment. Un fuerte aplauso para mi amigo! Ok. Molt bé, Joan Grivé, molt bé, equip. Àlex Tous, qui són les següents? El que vulgueu. Jo tinc una pregunta. Quin tema has triat? El de la català no, el castellà no arribaràs més. Res del discurs. El de castellà. Jo tot. Bueno, és que és el que és un discurs, m'entens? Si fas contingut en castellà arribarà més gent, s'ha posat hater i li ha donat
donat la No, però si ho ha fet de puta mare. Ho ha fet molt bé, Joan, ho ha fet Ha molt bé. sigut un discurs de puta Ara! mare. ABC, és el vostre torn. Quina trieu? trieu? Jo sóc influencer, vaig a la Corpo perquè em paguen bé i... Ja està. Ah, vale, va. Perquè l'altre tema l'ha fet ell. Vale, cuidado, Àlex, sisplau, estic patint. No, no, Vaig a la Corpo perquè em paguen he pujat a molts podis a discoteques. Que pateixi el terra, que caigui l'Àlex. I sempre estic al límit. Vale, nenes, no tenim gaire temps per I no decidir. tinc por. No tenim temps per decidir. Sí, Com tu vulguis. 4, Quin tema 3, 2, Vale. 1... És que no sé quin tema fer. Heu Doncs de et dic decidir. jo. Tira, vale. Vaig a la Corpo perquè em paguen bé. Vinga, és el que t'ha tocat. Molt bé, Albert Roig, preparadíssim. Però juga amb avantatge. 119, 118, estic començant el discurs. Fa teatre. Bueno, cadascú Què? té les seves. Pot I sortir-me jo... molt malament perquè vaig a la Vinga, Corpo i em Albert. paguen més. 3, 2, 1, ja. Vaig a la Corpo perquè em paguen més perquè sí, perquè la pasta som catalans, no cony, som catalans, la pela, hòstia. Aleshores, la Corpo, si ens paga més, no hem d'estar defensant això, no? No siguem No, això és tòtils, haters, no siguem tòtils, No no siguem siguem tòtils. tòtils, ni desvirgagallines, per favor. I anem a la pela, clar que sí, perquè la Corpo ens... Escolteu-me, no? Perquè la Corpo ens paga més, no? Doncs m'escolteu. Si la Corpo ens paga més, hem de sobreviure perquè els creadors de contingut... No sé què estic dient, però és igual. Clar que sí. Clar que sí, hem de sobreviure, clar que sí o no? Sí o no? Hem de sobreviure i hem de guanyar pasta perquè estem aquí davant d'un mòbil per ser uns tòtils, a vegades també. No, l'ha Ja repetit. l'he repetit. L'ha repetit. Uns galifardeus. 4. Mira, ala, reparteix Ala, insults. uns Jo soy fulls, ja el tot teniu. insults. Perquè la Corpo ens encanta. Ens posa catxondos la Corpo. Un minut. Tu no estàs a la Corpo! Ja, però i què? Jo hi vull passa anar. nada, hate. Però jo hi vull anar a la Corpo perquè em posa catxondo la Corpo. Clar que I sí. vull que em donin més pasta. Quins insults em falten. No siguis torracollons, vale? No siguis torracollons. Xuleta, aquest La bateria. 30 segons. Garrí, no siguis un garrí de merda. Porca! Cagamandúrries. Què diu ara, ja? Enza, pòdol. Escarós. I, vés a cagar. Malparits, 4, 3... Clordocònium i no sé què estic dient ja. S'ha inventat tot, però fort aplaudiment, ja està. No està sent tan fort. Per res, a més a més. La Corpo em posa El Joan catxondo, va seria el titular. guanyant. El Joan va guanyar. guanyar. Atenció, perquè els pot posar els primers de la llista. L'equip Àlex Tous no ha fet res en tot el festival, però es poden posar ara mateix... Han participat molt, però... Com que no hem fet Ara res? mateix s'estan posant a la primera posició de tot plegat. Llavors, poden arribar a guanyar aquest festival, malgrat tot. Absolutament. Malgrat és molt lleig, Sí, malauradament, malauradament. Malgrat Amar, que és molt lleig. Malgrat Amar és molt lleig. Suport. Molta merda, Joana. Va ser ella amb condescendència. Si no la veieu, li podem portar un tamboret, Les camputades han triat a la A la maleta Joana de Sevilla hi cabem, no? I què passa? Cabratosa per fer el seu speech. L'última opció que quedava era jo sóc influencer. T'has de cagar en aquest hate que t'han tirat. No, clar, perquè tu ets influencer, caga't en aquest hate. I el temps comença en 3, 2, 1. Ja, tens 2 minuts. Jo sóc influencer i tu què has fet amb la teva vida? Comença forta. I tu què has fet per Catalunya, cap de cagar-lo? Perquè a mi se m'ha escapat un pet. I quin altre nom li podries posar al teu fill? En Picalanú? Molt bé, 2. A tu t'ha fet una notícia a la Razón plorant? I tens embotellat llàgrimes de fatxa a casa teu? Uau! Pinyols? Bé, Joana. 3. Sou tots els multiflers, perquè clar, aquí tu ets Quatre. influencer. Doncs sí, almenys jo estic fent alguna pel meu país, però tu que t'estàs rascant la figa, la mandaria, cap de suro. 6.
Tros d'ase. Molt bé. Doncs soc influencer i cobro per això, què et sembla? Cobro per anar a sopar. I tu què? Tu cobres per treballar. Un minut. Ara tota Catalunya. Sí, molt Sí, bé. que sí? Home, molt a cobrar per no fer res, la veritat. Però vosaltres tampoc no feu gaires coses, Dieu que treballeu, però en veritat sou una mica el síndrome de l'impostor perquè sou impostors del que feu. Ara guanya-te'ls. Vas per 8 Vale, insults, no, de veritat, guanya-te'ls. em calleu molt bé, O sigui, vull que m'aplaudiu un punyau perquè sóc influencer i vull anar a Sevilla gràcies a vosaltres. Segueix, que et queden 2 insults encara. Merda, què he dit? Tros d'ase no l'has dit encara. No li diguis, soc de Lleida. Tio, ben merdós. 20 segons. Molt bé. M'encanta. Ets de Lleida? Cagamandúrries. Que llepes la tassa del vàter. No sé, que veuen les sobres de l'altra gent. Ets els que dius, tu acabaràs. Doncs deixa'm dir-te que és de mala educació. I visca els influents. Li ha faltat un insult. No ha fet Déu. Tu acabaràs. Em sembla de mala educació molt bona, Joana, la veritat. Molt bona. Mare meva. Aviam aquest aplaudiment que no l'he escoltat. Pues no l'he escoltat. No és tan bo com No és tan fort com el vostre, És que estava No pots demanar. No, doncs tornem a fer l'aplaudiment per l'equip del Joan. Tornem a fer l'aplaudiment per tots. Vale. Joan! Però què té el fandom? Tenen amics. Joana! Sevilla. Albert! I tornem ara un altre cop entre el Joan i la Joana. Joan! Joana! Queda claríssim que qui ha guanyat avui el Futur Fest de la Catosfera i que, per tant, s'enduen cada una un premi que és una ave d'anada i tornada a qualsevol punt del país que elles vulguin i, per tant, se'n van a Sevilla. Can Puta! El ball! Molt bé de què fer, no? Molt bé, fort aplaudiment. I sobretot, Berta, ara que hem de dir adeu, un fort aplaudiment per cada un dels influencers i les influencers que s'han presentat aquí avui amb nosaltres, un dissabte a la nit, on hem gaudit, on hem xerrat, on ens hem passat increïble. Berta Roca. Xavier Casado. Futur Fest, Catosfera, moltíssimes gràcies, públic, per haver estat. Ens veiem en una altra edició. Moltíssimes gràcies, us estimem moltíssim. Petons. Jo ara vull anar... Adeu.